El binomi format per Albert Urriols i Cristian Gómez s'ha proclamat guanyador de la 23a edició del Rally de la Llana, la segona que se celebra a Ripoll, amb una Skoda Fabia R5 en la modalitat de velocitat. La capital de la comarca va acollir aquest dissabte la prova organitzada pel Motor Club Sabadell, juntament amb el Consell Comarcal del Ripollès, on hi van prendre part un total de 108 equips, principalment del territori català, però també hi havia pilots espanyols i francesos. Enguany, l'edició s'ha presentat amb novetats, s'ha ampliat el recorregut i s'hi han adherit trams nous, com el de Coll de Marolla. Sí, la veritat que sí, o sigui, les novetats que hi ha hagut aquest any, per exemple, d'afegir el tram de Coll de Marolla, que han agradat molt als pilots sobretot, i després el ficar pràcticament el 60% de l'afició en el tram d'Alpens amb la seva zona de Puigcercós, doncs penso que ha sigut un èxit. O sigui, de moment estem rebent felicitacions. Encara no ha acabat el ratll, esperem que tot acabi bé i, bueno, i com et dic, pensant ja en l'any que ve, amb noves coses que ja tenim al cap. Tot i l'èxit d'aquesta edició, el tret de sortida del ral·li es va haver de posposar a primera hora del matí per culpa d'uns cotxes que feien perillar la seguretat dels pilots i que van haver de ser retirats de la carretera. Bueno, aquest matí, per exemple, en el primer tram ens hem trobat molts cotxes de volataires aparcats, però no ben aparcats per disputar la prova, no? Llavors ens ha portat bastantes complicacions controlar aquest tema. Hem hagut de retrasar una mica la prova, que després durant el dia hem pogut anar recuperant, i ja està, res més, per la resta tot perfecte. La prova era puntuable pel Campionat de Catalunya i les copes de promoció Michelin i Pirelli. Els vencedors de la categoria de regularitat van ser Carles Miró i Ivan Matavaques amb el seu Porsche 911 SC, mentre que l'hora en regularitat esport va ser pel doblet format per Lluís Moreno i Isidre Noguera amb un BMW 320. L'organització ja està treballant per poder tornar a celebrar la pròxima edició a la comarca.